Hola, en aquest vídeo us portem El Leo va a Cal Barber. Es tracta d'un joc infantil que es recomana a partir de 6 anys, tot i que nosaltres el recomanaríem per menys. Poder sí, jo ho provaria. A partir de 5 ja ho provaria. De 2 a 5 jugadors i, segons indica, les partides de 30 minuts, que jo també diria que Sí, pot ser més curt. sí, és un joc molt senzillet, en plan memory, on haurem d'aconseguir que el Leo vagi a la perruqueria, al barber, al bubu, abans de que tanquin. I no serà fàcil perquè pel camí de la jungla s'anirà trobant amb altres animals amb els que s'entretindrà a xerrar. És un lleó És molt sociable, és molt sociable i això li porta problemes. Val? I ara us ensenyem com funciona. Tenim aquí ja el setup muntat del joc del Leo va a Cal Barber. Com ho hem fet això? Primer hem col·locat la casella del llit i aleshores, per ordre dels jugadors, hem anat posant les caselles de selva fent un camí que arriba fins al barber Bubu. Aquestes caselles les hem posat barrejant-les de cap per avall, és a dir, amb Sí, la es part de barregen. selva amunt per no veure què hi ha sota. Perquè tenen una altra cara on hi ha animalons, amb fons de colors, i també hi ha senyals que indiquen cap on s'ha d'anar, cap on està el bubu, el barber. Un cop tenim el camí fet i hem arribat que arribi fins al Bubu, col·loquem també la part del puzzle, del cap del Leo, amb les peces que seran els cabells que li van creixent, en plan puzzle, a mesura que passen dies sense que arribi el barber. Sí, perquè el nostre objectiu és arribar a temps al barber. Com diu el nom del joc, Sí. el Leo va a Cal Barber. Sí, però com ja us hem dit, el Leo tindrà problemes perquè és molt sociable i s'aturarà a parlar amb els animals si no ho fem correctament. Si completem el puzzle, s'acabarà la partida i ja haurem perdut. Val. Només ens queden dos components per explicar, que és el rellotge que ens anirà marcant com avancen els dies. El barber treballa des de les 8 del matí fins a les 8 del vespre. Sí. Quan siguin les 8 del molt vespre, aplicat. el Leo tornarà al llit i passarà un dia sense que hagi anat al barber. Sí, ara expliquem això com funciona. I per últim tenim les cartes que ens hem repartit a parts iguals amb tots els jugadors, que tenen el moviment d'en Leo. Té el número de caselles que avança, aquí veiem un 1 que va caminant tranquil·lament, i tenim, doncs, quan corre, no? Un 4, i el veiem aquí corrent. Amb els fons de... Això anava a dir, amb els fons de colors. Anem a veure ja com es juga. Doncs molt bé, ara que ja tenim les cartes repartides, com us hem comentat, us ensenyem com es juga. La mà, en principi, és oculta, és a dir, que cada jugador veu només les seves cartes. Tot i que es pot fer una versió més senzilla, que és jugar a mà descoberta, val? Per jugar amb potser amb nens més petits. Doncs com us dèiem, les cartes tenen colors i números. Llavors el torn és molt senzill, és tirar una carta, contem el número de caselles, 1, 2, 3, 4, i aixequem. Ara què hem de fer? Comprovar si el color de la carta que hem tirat coincideix amb el color de l'animal que hem aixecat. Si no coincideix, com és el cas, en Leo es despista i es posa a xerrar amb el cocodril, en aquest cas. I què passa? Que perd temps. I el temps que perd està indicat en l'animal. I llavors hem d'avançar 3 hores. 1, 2, 3. I seguiríem, perquè encara estem a temps d'arribar al barber. Llavors li tocaria ara al següent jugador. Si llevem ben d'hora, doncs anem a fer un 3 lila, per exemple. I me'l deixo aquí, tu el deixes aquí, Sí. 1, 2 i 3. A veure què tenim aquí. Doncs... La lleona. És l'animal preferit d'en Leo per donar-li el paliquer, Sí. que és la lleona, i per tant li fa perdre 5 hores si no coincideix el color. Com que és blau i aquest lila, ens col·loquem... Que has dit 5, estàvem a les 11. Sí, estàvem a les 11, doncs 4. A les 4. Ai, perdó, a les 4. És a partir de nens de 5 anys. A les 4. I li toca el següent jugador. Tot s'ha de dir que ha començat ell, però ha de començar el jugador amb els cabells més llargs. Sí, per això he començat jo. I es van tornant els jugadors, val? Llavors, així anem tirant cartes i aquí també es pot comentar.
val? De dir, mira, jo tiro un 4, el 4 rosa, que el tinc jo. El C2, més o menys ja saps el que té l'altre, però bueno. Sí, perquè les cartes no hi ha cartes repetides, eh? No. Giraríem, ens trobem a la zebra. Una hora més. Doncs una altra lila. 1, 2, 3, 4... Una altra zebra. Ho tenim molt complicat, eh? No coincideix el Hem color. d'arribar fins aquí en 2 hores. Jo intento córrer, ho Jo estàs veig. veient, eh? Vinga, Leo, vinga. 1, 2, 3, 4. Blau. Ens trobem amb la llauna. Molt bé. Vale. Llauna de color lila, com no coincideix, doncs es queda a xerrar. Si fos del mateix color, no. Això és molt important. Vale, Llavors- arriba el moment d'acabar aquesta ronda. Ja està. Perquè... En Bubu, el barber... Espera. O sigui, anem a ensenyar-ho en el rellotge. Ah, sí. Com Bueno. eren les 6, Sis ens i- passem, val? Per tant, en Bubu, el barber tanca la barberia Exacte. i en Leo no té més remei que tornar a casa. Però li ha crescut els cabells. Com que torna a casa... Ja em sé fer el puzzle. Com que torna a casa, li comencen a créixer els cabells. Val? I hem de girar totes les peces que teníem que hem d'estar. Obertes. Ojo, perquè l'important aquí... que l'important aquí és fixar-nos en quines peces ja hem descobert per intentar recordar-les. Sobretot el color. El color. Doncs el vermell Mira, aquí hi ha un 4 vermell, per començar, després amb un 3 blau... Està dient no el número de la lleona, sinó No, que hauríem d'intentar arribar 1, aquí. 2, 3, 4 vermell, no? I aquí un 3 blau. Veus, hi ha aquí una cantonada amb un groc... Clar, aquí ja us en entra la part del memory. Evidentment, ara sembla molt fàcil, dius, sí, però després ho te'n recordes, Perquè la memòria va a curt perquè plaç. costa. Aquí teníem la lila, que fem una altra ronda, llavors s'agafen les cartes, es barallen i es tornen a repartir. Exacte. El que fem és això, tornar a col·locar el rellotge a les 8 del A les matí, 8, clinc, clinc, clinc. repartim totes les cartes, n'hi ha 20, ara és fàcil, i comencem una segona ronda. En aquest punt, que ja hem avançat una miqueta a la partida, hem fet unes quantes rondes, en Leo li ha crescut la melena, val? Només li queda una peça del puzzle per perdre, Terror de les nenes. i tenim el Leo aquí a puntet d'arribar al Bubu. Bubu, al barber. Bubu. Però ens queden 2 hores. Queden 2 hores, o sigui, estem en un moment crític. Última ronda, últimes 2 hores, a veure què passa. I comentar també que tenim aquesta lloseta que no ha sortit abans, que és una senyal, val? Que indica cap a on és el barber, i aquesta no fa perdre hores. Val? Aquí, No és un és un animal recordatori, de dir, que- "Ui, és veritat, que he d'anar cap al barber. Que en Leo No em xerra amb despistis." tothom, però amb els cartells encara no. De moment no. Val? I llavors, com acabaríem la Sí, partida? aquí el tema és, fem un recordatori de les modalitats que hi ha del joc. Hem dit, estem jugant en el joc més o menys estàndard, que és que cada jugador té les seves cartes ocultes. Hi ha la modalitat més fàcil que hem comentat abans, en què jugaríem amb les cartes descobertes, suposo que per nens més Sí, petits. són nens més petits. Hi ha 2 mecàniques que podem afegir per afegir-li més dificultat. La primera és que, a diferència del joc estàndard, en què podem anar comentant jo tinc aquesta carta, recorda que aquí hi ha un cocodril vermell, així, no podem dir res. En aquesta mecànica no podem dir res, excepte quan el Leo caigui a la casella del lloro. Perquè els lloros ja sabem que ho larguen tot. És un prejudici animalístic, això. Però serà aquest moment en el que haurem d'aprofitar per explicar-nos el que tenim, per intentar arribar satisfactòriament Al barber, al barber. que ho tenim cardat. Val. Hi ha una altra mecànica, que és la que estem jugant el Jordi i jo, Que per això hem parat ara en aquest precís instant. que és que s'ha de parar una casella abans. Sí, ara mateix estaríem a 4 caselles d'en Bubu. Doncs podríem jugar amb 4 i ja està, has guanyat, perquè no has de verificar si hi ha el color ni res. Has arribat a temps i ja està. Però amb aquesta modalitat has d'acabar just en la casella d'abans. Abans de poder entrar, has de trucar a la porta. Sí, jo crec que la primera versió és tu entres, arribo tard, Hola. saps? Hola. I en aquesta és trucar a la porta, no? I és la que estem jugant ara i Per tant, ens fa falta un 3. Sí. I va en Jordi. I dóna la casualitat de que tinc 2 3 a la mà, com estem en aquesta modalitat t'ho puc comentar també, però tinc un 3 lila i un 3 groc. Llavors hauríem de decidir
quin tirar. O Perquè... que enviïn un SMS. Això. Enviar un SMS en exacte. groc o lila Això mateix. al... Ens posem en pause i quan estiguem... Avancem. Sí, tria. Va. Clar, pot ser que hi hagi una zebra allà també, que la zebra fa només perdre una hora. Ja estaríem... Però ja n'hem gastat 3 de zebres. Ja tenim 3 Va, zebres, va. 4 zebres. Ja no queden zebres. No queden... Oh, és veritat. No queden... No? Que, clar, no, són 4 colors. Val, doncs vinga, no ho allarguem més, aquest moment àlgid de la partida, i trio el 3 groc. 1, 2, 3, aixeca, sisplau. Ho estàs veient? No. Oh! Sí, no? Bravo! Perfecte. Vale, i ara jo puc tirar qualsevol carta. Un 1, és igual, puc tirar un 4. No té per què arribar... No, es pot passar de llarg aquí. Pot passar de llarg. I en Leo ha arribat pels pèls. Pels pèls! Molt bé aquest joc de paraules. Ai, estic sembrada. Doncs ja us hem ensenyat com es juga. És un joc senzill, ideal pels més petits, evidentment, la temàtica i tot. Ja us hem dit que a partir de... Nosaltres creiem que a partir de 5 anys aquest joc ja es pot provar. A mi personalment m'agrada perquè té la mecànica de memory, però és molt més que un memory. És molt més entretingut, o sigui, és molt més atractiu pels nens, també. Té el tema aquest del puzzle, que no és un puzzle, o sigui, evidentment el marcador de les rondes. El rellotge, que van avançant les hores. Que el temps passa. Que això també per als nens. Números, colors, no sé, és una combinació molt... A mi també m'agrada molt. I el que comentaves abans, que està molt ben equilibrat. Això, és un joc que està molt ben equilibrat i aconsegueix... No sé què he dit. És molt ben equilibrat. Sí, trobo que està molt ben equilibrat i que moltes vegades aconsegueix arribar al moment aquest del clímax de... l'última carta, a veure si la lies o no la lies. Sí o no. I... De fet, a les instruccions ho comenten, que pot ser que guanyis a la primera ronda. Però si ho fas... Que has tingut molta sort. Moltíssima. Intenta repetir-ho, si et sembla. Et reten a tornar a provar. És molt difícil guanyar la primera, però pot passar, pots tenir molta sort. Però bueno, això, que com tots els jocs que us portem aquí, creiem que és un joc molt recomanable i... Esperem que us hagi agradat. Exacte. I recordeu, no deixeu de jugar!